A partir d'aquest divendres 12 d'abril es pot visitar a l'Escola Oficial d'Idiomes de Santa Coloma de Gramenet l'exposició de l'artista Andreu Aguilar, qui ha elaborat un bon número d'aquarel·les amb els fars com a element comú. A la inauguració ha estat acompanyat per la regidora de Cultura de Santa Coloma, Petri Jiménez. L'autor ha centrat la seva obra en els fars per la convivència d'arquitectura i natura en un mateix paisatge. Ha viatjat per diferents ciutats i països per elaborar aquesta mostra. En l'exposició hi trobem fars propers, de coneguts i d'altres adscrits en indrets de difícil accés. Fars que s'aixequen majestuosos vorejats d'una mar brava i enrabiada. Fars que, al contrari, s'ubiquen en paisatges més tranquils, idíl·lics. La mostra es podrà visitar fins al 28 de juny.